Pasoble d'amor d'Ocifar Llàtzer Méndez. Com estàs? Bon dia. Estic una miqueta estressat. Estàs estressat? Això, mira quina hora és, perquè sí, perquè això és una novedat per jo. He estat 20 anys fora del món, més de 20 anys fora del món de la música i ara tot això, pues, clar, és molt dens, no? Bueno, pues, no te vull dir que m'acosti o que no m'agradi, m'encanta, vull dir. I a més, i no ho dic perquè sigui aquí, però m'ha encantat trobar-me en els mitjans de comunicació, que aprofit per dir que m'han tractat de cine. I com volies que te tractassin? Bé, no? Però, escolta, mira, ara el nostre representant en l'estimador oficina de tot espectacle me diu, ara m'acaben de dir un «Arribareu a fer ai!» perquè diu diari, emissores, tele, tal, i dic, bueno, això és d'agrair. Realment estic, en sèrio, molt content, molt content. Bueno, avui anunciaves per Instagram, que també me dius que t'acosta a fer aquestes coses, 3 notícies. Una, que no plourà demà, perquè hem de dir que demà hi ha actuació a les 7 de Sona Baixa, en el quartel general Luque d'Inca. Exacte. Amb faves tendres. Les faves tendres. Avui és divendres, Sí, divendres, faves tendres. Pues sí, el grup que la banda, una bandarra, una cosa fantàstica que m'acompanya, que me dona suport i ànims i que m'empeny per endavant a tope, jo els vaig batiar com les faves tendres i efectivament demà a les 7 començam. Molt bé. No plourà, ja ho has dit. Queden poques entrades. Sí, avui tancarem la venda anticipada perquè, vull dir, a més, és vera que s'ha de tenir un poc de respecte a la gent que fa l'esforç de comprar anticipadament i demà, que és el dia de l'evento, pues ja només se podran trobar entrades a la taquilla, a la porta de l'evento, del corter. I ara veurem a veure si això és vera o no, perquè, m'entens, tu també ets un bon bromista. Vares gravar El rei dels mobilets el juny de l'any passat, i dius que Mobilet ara sponsoritza el concert de demà. Bueno, mira, ara no faré una declaració sèria respecte de la subvenció, però el que sí és cert, el que sí és ben cert, és que tothom que vengui amb un mobilet, és a dir, ha de ser un mobilet, no pot ser un ciclomotor d'una altra marca i tal i que qual, que se presenti allà en son mobilet. Un mobilet d'aquests de camp. Sí, no un Vespino. No. Un mobilet. Ni una... Bueno, hi ha 50 marques que fan... No, estem parlant del mobilet. I, a més, aquí a Mallorca la gent sap perfectament el que és un mobilet i el que no ho és. Entonces, jo he de dir que la primera vegada que vaig escriure aquesta cançó, quan la vaig començar a escriure, jo deia el rei dels motorets. Perquè tothom, això, anirem a motoret, però dic, la marca més emblemàtica, mira que no tinc cap tipus de relació ja amb aquesta gent, que de fet crec que ha desaparegut, ja la marca, ara que és propietat d'una empresa japonesa. Però a Mallorca el que hi havia per damunt de tot eren mobilets i tal. Entonces, qualsevol que tingui un mobilet, que venguin son mobilet, malament sigui sense posar en marxa, allà a la porta tindran instruccions de deixar-lo passar, de franc, fora pagar, i el podrà deixar aparcat allà, i després se'n tornarà a anar una altra vegada i podrà estar disfrutant del concert. El motorino ja ho reivindicava Peor Impossible. Ni més ni menys. Amb allò de que volia follar Exacte. Jo el que vull és un pagès amb motorino, que se sabi follar bé. Fantàstics aquesta gent. Escolta, jo sempre he cregut que Ocifar ja ho vaig creure en el seu moment, no? Als finals dels 80, quan esteu a tope, que, no sé, després de Rascallú, no? És dir, després de Rascallú, que Bonet de Sant Pedro va com a revolucionar el tema, heu estat el més divertit, però en el mateix temps el més professional. És a dir, éreu músics professionals... I burros, i bastant ases, bastant animals, sí. Bueno, sí, Herba. Mira, nosaltres deguérem ser dins l'època moderna els primers en exercir l'autocensura, perquè si tot el que se mos ocorria ho haguéssim proposat i fet, segur que mostraven de pedrades de Mallorca.
crec que pot presumir, podem presumir tots els que hem estat dins la història d'Ossifar, de ser un precursors, de donar, diríem, un aire nou a lo que són el concepte de lo que és una actuació en directe a festes d'estiu, concert, el que se li vulgui dir, a dins Mallorca. Jo crec que hi ha un abans i un després. Hi havia molt bons músics, hi havia supergrups i orquestes que feien ballar, la gent tocaven superbé, cantaven de meravella, però un grup que pujàs en l'actitud que pujàvem nosaltres a un escenari i que gravàs amb aquesta espècie de poca vergonya que en feien nosaltres les cançons, és vera que jo crec que sí que s'ha de reconèixer que hi ha un abans i un després respecte d'Ossifar. Bueno, feis també un tema, un popurri, no? d'Ossifar, una mica també per recordar a tots els que ja no hi són. No? Sí, això té una història. 14 minuts de popurri. Sí, 14 minuts de popurri. No, Déu-n'hi-do. Quan jo m'hi poso. Sí. És a dir, res de coronades. No, mira, Tino, és a dir, jo quan vaig començar a gravar i tot aquest rotllo, va ser quan me vaig, ja diríem, desconnectar del món professional meu, i va venir una altra vegada, diríem, una miqueta el tema de l'humor i de cercar acudits i xistes i coses relacionades amb la broma i tot aquest tema, amb l'humor. Jo, quan vaig fer el disc, el presentam just antes del confinament, i tothom me demanava, la mateixa pregunta, sempre, era, però no faràs cançons d'Ossifar? No, no en faré. I per què no fas cançons d'Ossifar? Bueno, Ossifar és una època ja tancada, més enviat, més que de no és, no fa ganes, i no ho comprenc i tal. Inclús persones que estaven parlant amb jo, probablement si me durien, diríem, com a representants i tot això, me deien, però no faràs res d'Ossifar? I jo deia, no faré res d'Ossifar. Bueno, i així ho he seguit pensant sempre. Ve el confinament i dins tota aquesta pesadilla, malson que és el tema del Covid, doncs mira, sí, veien cada dia les dades, moria quantitat de gent, barbaritats per tot el món, per aquí i tal, però de repente un dia diu, s'ha mort en Miquel Moreno del Beta. Joder. L'altre dia me diuen, s'ha mort en Joan Salvador de Aquarius. Un altre dia s'ha mort en Pedro Llaneres de Sonomúsic. Joder, bé, i dins de tota aquesta tristor, aquest ambient tan maleït, jo vaig començar a pensar i dic, i en Biel, fixa't tu, va morir el 2003. En Miquelet Pires, que va ser, no sé si va ser el 2013, no me'n record, en Alberto Ruiz, que va tenir una enfermedat nefasta també, i el pobre va partir abans de temps. I vaig començar a dir, cago en Judes, i què estaria bé? Per què no li faig una broma, una cançó així de cachondeo, me'n fot un poquet d'ells, és a dir, que estan fent verbenes per l'infern, i que Sant Pere munta un bar i que no té ni idea, i que els civils per allà també fan controls pels purgatoris, els fan bufar, jo què sé, recordar-los de sa manera que crec que a ells els agradaria ser recordats, és a dir, en broma. I d'aquesta forma, si és que realment hi ha qualcú que se pugui haver imaginat mai que jo renunciï en el meu passat d'Ossifar, o que m'empagués, o que no tal, pues que no s'equivoqui, i això és tot una declaració. És a dir, jo no faig cançons d'Ossifar perquè el que vull és fer cançons noves que estan en el disc del Rei dels Mobilets. Però això és una manifestació clara, homenatge als col·legues que no hi són, i a més una demostració clara de que no tan sols no me n'empaiarò, sinó que estic molt orgullós d'haver nascut en aquell jo crec que ningú pot tenir cap dubte, no? Bueno, però és que quan la meva dona me deia un dia, diu, tant de dir que no fas cançons d'Ossifar, tant de dir que no fas cançons d'Ossifar, arribaràs, que la gent se pensa que és que no vols, que sé, que van sortir mareat o jo que sé. I dic, com els Beatles, no? Que ara en Paul McCartney no fes cançons dels Beatles, imagina't. No? Clar. I doncs mira, però què passa, Tino? Jo el 97 vaig proposar en Biel i en Lluís deixar el tema, abandonar el tema. El tema era molt exigent, hi havia molta pressió, havien de fer un disc cada any, pràcticament. Les condicions per estar sempre fent una rialla, tenir l'ocurrència de fer les cançonetes aquestes i tal, era complicat. Jo tenia molta pressió, la companyia havia crescut molt, llavors jo duia la direcció i realment jo trobava que jo no estava a l'alçada, diríem, de mantenir no sortir un Ripoll, un Diana Pons, una cosa d'aquestes cada any.
I ells, després de mostrar una miqueta de desacord, varen venir bé, varen dir, tio, pues, mira, per ahir bé, si mon anem ara, sortirem per la porta grande, com diuen, tothom se recordarà, estarem, mon anirem, diríem, encara en la bandera ben alta, i clar, després de tot això, jo dic ara, pues, què tinc que fer? Ara de començar a fer cançons d'hivern, pues no, és un altre motiu, però és que jo pues, m'estimava més fer coses noves. Per tant, demà, a les 7 a Inca, que veurem. Perquè Mira, a més de les faves tendres, que t'acompanyen a tu, tens altres convidats. sí, hi haurà dos convidats. Demà farem les cançons... Entre cometes més moderns. Sí. Bueno, el tanto. N'hi ha un que és supermodern, que és en Pau Frank, Sí. que és un crac, OR és un gruparro, i en Pau és un tio encantador, en fi, que tinc el gust de poder-lo tractar personalment, i és molt bon tio, i li va encantar la idea, tot no va dir que sí. I després hi haurà la Rual Jazz Mort. La Rual Jazz Mort són una gent ja fa 25 anys que roden, i no sé si els coneixeu, però els que no els coneguis que no s'ho han de perdre. Són un grup xistós, ditzy, jazz desenfadat i molt de cachondeo. Són una gent fantàstica. Farem les cançons del disco, pràcticament totes, i a continuació farem el popurrí d'homenatge d'Ossifar, i bueno, jo crec que és una bona proposta. De fet, m'han arribat comentaris que la NASA ha proclamat el millor show des de la Dragonera fins a Rússia per demà. O sigui, no estem xerrant de... No. No tonteria. Aquí li faig la competència, perquè quan són d'Sputnik li faig una mica la competència a la NASA. Arbara. Tenim aquí l'astronauta russa. Darrere el telón. Exacte. No ha caigut encara aquí. Jatson, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. No sé, és dir, aquest és un concert i segurament en podrem contar més. Sí, segur. Sí? Ara començarem. Ara ja això és destapar el tema, i a partir d'aquí començaran sortint més i en farem i tindreu notícies nostres. Perfecte. Pues, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, Tino. Adéu.